Bon vespre a tots, gràcies per ser aquí. Una consideració prèvia. Soc aquí al lloc de Ramon Alcoberro, que havia de ser aquí en nom de l'Anna Ponsoda, la ponent de filosofia, amb dos, ell i ella, per motius laborals, i no estem en temps de deixar passar una obligació laboral, han hagut de marxar de l'Ateneu. Em van trucar demanant-me corrents que els representés. Soc en Sergi Jové, antic ponent de literatura, antic membre de les antigues juntes de l'Ateneu. Alguns ja em coneixeu. Avui som aquí per presentar un llibre del catedràtic de la Universitat Autònoma, el sociòleg Joan Estruch, a entendre les religions, una perspectiva de la sociologia. I del llibre de l'editorial Mediterrània, publicat per la directora editorial Mònica Estruch, filla del nostre convidat d'avui. Ens acompanyen també dues altres persones, que són la Laia Deumada. Veieu que el nom té uns ressons absolutament místics i altíssims, doctora en Filologia Catalana i coordinadora del Centre Eura de Persones Sense Llar, que contrasta aquesta elevació mística amb el treball ben terrenal i ben profà del seu treball diari, amb aquest treball de les persones sense llar. Ha publicat, entre altres coses, Monges espirituals sense religió. És una excel·lent introducció o contrapès a les formes actuals de l'espiritualitat. I per acabar aquest contrapès que farem, o extremaré jo per fer amb el doctor Estruch, tenim alhora el catedràtic emèrit de la Unitat d'Antropologia Biològica de la Facultat de Ciències de l'Educació de l'Autònoma de Bellaterra, el doctor Ramon Maria Nogués, que ens precisarà com ens mana, com ens obliga, com ens limita la nostra pròpia biologia, els propis gens que ens obliguen, que ens manen a ser i a fer, i malgrat la nostra ambició humana, la nostra lluita per millorar, la nostra passió per celebrar, per descreure, per alhora no sabem fer res més que el que sabem fer. I no podem fer res més. Som el que som i anem cap on anem. Dit això, faré dues o tres consideracions més i de la presentació del doctor Joan Estruch. El Ramon Alcoberro m'ha deixat en aquestes notes dient que el doctor Estruch és un optimista congènit. De molt jove, ell va treballar, va anar a la Universitat de Lovaina, que ja és molt important, no sabeu la importància que té dins del pensament catòlic, just a la frontera amb el Vaticà II, que Joan XXIII va convocar, la importància de la Universitat de Lovaina. Allà va coincidir amb Andreu Marquès i sobretot amb mossèn Josep Maria Via Taltabull, que també eren estudiants de Lovaina. Això, aquest país catòlic, Lovaina, penseu que és Bèlgica, que és als marges de la França imperial. Jo en aquell moment, jacobina, imposant, i hi havia aquesta llibertat i aquesta manera de pensar diferent. Jo, per fer aquest contrapès, vaig viure dels 19 als 20 anys en el Jura neuchâtelès,
en terra calvinista, on vivien els huguenots que fugien de la França exterminadora i de les guerres de religió. Sota l'empara podríem dir, de l'Helvètia, i en aquesta paraula hi haurien dos noms molt significatius, i diria que la fraternitat universal m'empara i m'ensenya a ser un pessimista treballador. Jo penso que sempre hem de treballar i hem de continuar batallant perquè les coses siguin millor i encara que sapiguem que és una feina vana, no abdiquem d'aquesta feina. Jo represento un 50% de catalans que ens fem una religió, diguem-ne, a la nostra mida, per simplificar-ho molt, altra vegada el senyor Estruch, el doctor Estruch representa l'altre 52% de catalans que li interessa encara pensar sobre Déu, pensar sobre les religions, tornar-hi a investigar. El doctor Estruch, en absolut, no us explicaré el llibre, però en absolut és una persona sectària i d'un únic pensament. En el seu llibre parla de Marx, parla de Freud, és traductor de Weber, vull dir que aquest llibre és un llibre que s'ha de llegir, que es pot llegir, parla dels Amish, fa la gran diferència entre com es pensa als Estats Units, és a dir, que pot ser una gran guia per entendre en aquests moments tan terribles què està passant en el món i com s'utilitzen les religions fins i tot per vehicular pensaments polítics radicals. Jo, per acabar, dues coses més. Recordo una discussió molt simpàtica, molt divertida, entre Sir Martin Rees, astronauta de la reina d'Inglaterra, que li deia al pobre el Hopkins, el pobre aquell que estava en una cadira de rodes amb una L tremenda, que li discutia que quan posava quan citava Déu hi havia perdia lectors. I ell li deia que quan ell posava una fórmula matemàtica també en perdia de lectors. I Sir Martin Rees deia: no sé per què no m'accepta la idea de Déu ni que sigui com a supòsit teòric. Aquesta és la meva posició. El doctor Estruch ens explicarà ara quina és la seva posició i com, en aquesta manera de ser dels catalans, que en aquest percentatge torno a reproduir una mica el que es reprodueix a Catalunya, sobre els que estem a favor d'una manera de pensar diferent, sobre el que pensa Espanya, ell també parla de per què Espanya, també entra en la manera de pensar Espanya, de pensar en el Concili Vaticà II, com les condicions de l'Església espanyola són diferents de les de l'Església catalana. També intervé, és molt interessant. Recordeu sempre que Espanya, la religió catòlica sempre ha estat a contra dels espanyols, en canvi la religió catalana, Catalunya, Montserrat, sempre ha estat a favor de Catalunya, i ho torno a simplificar molt, però l'any 65 i l'any 70, doncs Montserrat estaven a favor del que volien fer a Catalunya. En aquests moments sembla que s'obre potser una nova petita esquerda o escletxa, ja ens dirà el doctor Estruch si és una esquerda, és una escletxa. Veieu que hi ha gent intransigent entre nosaltres encara. Dit això, doncs s'obre una porta veient el que està fent el papa Francesc I. Gràcies, espero que disfruteu. La idea de ser una mica polèmic és que després hi hagin preguntes, hi hagi respostes, la cosa desperti el vostre interès. Moltes gràcies per la vostra paciència. Doctor Estruch. Comences tu?
Tu els que vulguis. Comença la Teresa No és que vulgui, però era el que s'havia acordat des de l'editorial. Joan, si et sembla. Perquè així el plat fort vindrà l'últim, que ja està bé. Bé, jo dono les gràcies al doctor Estruch perquè la veritat és que he après d'aquest llibre. M'ha clarificat. M'he sentit de nou a les aules universitàries gaudint de les lliçons d'un savi. Entendre les religions des d'una perspectiva sociològica és un llibre oportú, necessari, sobretot en aquest moment de canvis on trobar la paraula justa que expressi tot allò que s'està vivint es fa difícil. Avui se m'ha convidat a parlar d'aquest entendre les religions des de la perspectiva de l'espiritualitat emergent i és per això que l'únic que faré serà un parell de reflexions des d'aquest punt de vista, partint de les aportacions que fa Estruch en el llibre que avui presentem. I a partir d'aquí intentarem que s'obri aquest debat que comentàvem. L'autor ens parla de la necessitat de definir per tal d'entendre'ns a l'hora de treballar i avançar. Com he dit abans, estem en un moment on es fa necessari definir contínuament, perquè si no ho fem no sabem ni de què ni des d'on parlem i, per tant, no progressem. Jo soc filòloga i tinc molt interès en aquest anomenar, perquè fins que no anomenem, fins que no trobem la paraula adient per expressar el que sentim o el que intuïm, no podem entendre'ns ni percebre'ns d'una manera diferent de com ho havíem fet fins aleshores. I és per això que actualment existeix aquesta necessitat de definir-se no tant globalment i de forma consensuada, sinó individualment, perquè sabem que definir-nos ens permet tenir consciència de qui som i de què fem en el món. I Estruch ens proposa en aquest llibre una definició de religió que va en aquesta línia. Ens diu: la religió és l'intent de la persona de donar d'ella mateixa i del seu entorn, de la seva situació en el món i de les seves relacions amb els altres una resposta significativa. Una definició que entenc relaciona la pregunta del sentit amb l'ésser religiós. Des d'aquesta àmplia definició de religió, des d'aquesta pregunta primigènia com és la pregunta del sentit, ens diu l'autor, no hem de parlar de crisi de la religió, sinó que hem de parlar de crisi de l'Església, de crisi de la institució religiosa. I hem de ser capaços, ens diu, de sortir a buscar les noves formes de manifestació de religiositat que estan emergint i entrar-hi en diàleg. I aquestes noves manifestacions de religiositat s'anomenen espiritualitat i estan emergint per tot arreu. I com deia el Torralba en una conferència, no són gens menyspreables. Volen desmarcar l'ésser religiós de la religió i de les formes religionals, enteses com a dogmes i creences, i manifesten un desig exprés de no pertinença a la religió, entesa com a institució religiosa, evidentment, però no només. Penso jo, van més enllà i apunten cap a una superació de l'estructura interpretativa de la religió, d'una determinada manera de veure i d'entendre el món, d'un model religiós que, malgrat que al mateix temps valoren i pouen de la saviesa de les tradicions. És a dir, volen anar més enllà, malgrat que al mateix temps també estan valorant tota aquesta saviesa acumulada de tants segles. Estarien una mica en la línia de la definició de religió de Raymond Panikkar, que contempla la possibilitat de la coexistència de la religió tradicional amb altres camins que no anomena religiosos, tot i que es pot considerar que ho són, segons els paràmetres que plantejava Estruch. Panikkar ens diu: per religió no entenem només les religions tradicionals, sinó tots els camins que fan aspirar a un ideal de vida plena i lliure. En aquest desig, doncs, de superació del model religiós podem trobar d'entrada una resposta a la crisi de les institucions religioses, com dèiem abans, però és aquest ideal de vida plena i lliure el que hem d'emmarcar en un temps com el que vivim, de crisi global sistèmica, que està comportant una nova manera de posicionar-se en el món, de relacionar-se amb la Terra,
entre les persones i amb el propi ésser, en el que s'anomena una nova consciència. I aquesta manera de posicionar-se des d'aquesta tríada comporta una espiritualitat que vol anar més enllà, però no només de les religions, sinó dels paràmetres pels quals es regeix el món actual. I en aquest anar més enllà, jo em pregunto, i amb això ja acabo, fins a quin punt estem davant d'una crisi passatgera de les institucions religioses o bé ens trobem davant d'una evolució espiritual de la humanitat que comporta viure la religiositat més enllà de les religions com si fos un vestit que ja s'ha fet massa petit. Això ho deixo aquí i després ja en parlarem. Sí, doncs ara el doctor Nogués, no? Sí, Sí, el punt de vista que se'm demanava a mi és fer un contrapunt, no és ni contrapunt, no és contrapunt, és un punt al costat, des de l'antropologia biològica, l'antropologia evolutiva. I faig 4 comentaris o 5 comentaris per després poder entrar en el diàleg si es considera bo. El punt de vista de l'antropologia evolutiva, com de totes les ciències, la sociologia també, són ciències més o menys interseccionades, és com són les coses, no com ens agradaria que fossin. Això és molt important, perquè les ciències, des d'aquest punt de vista, intenten allunyar-se de les ideologies, que les ideologies tendeixen més a pensar com haurien de ser les coses, que és un punt de vista molt interessant, però les ciències no tenen aquest punt de vista. El punt de vista de les ciències és com són les coses. Des d'aquest punt de vista, la distinció entre religió i espiritualitat, a la que feia al·lusió ara la doctora Ahumada, ja és complicada. Jo aquí portava l'última edició del Handbook de Psicologia. Aquest llibre només és per debatre el tema de la psicologia, de la religió i de l'espiritualitat. Jo el poso de perfil perquè veieu que el tema és difícil i no s'aclareixen. Perquè parlar exactament de què és la religió i què és l'espiritualitat, a nivell mundial, no parlem ara només del nivell català, al nivell espanyol, al nivell europeu, a nivell mundial és molt complex perquè ja sabeu com en el món hi ha experiències de gran profunditat espiritual, com són moltes vegades les orientals, que inicialment no tenen cap perspectiva religiosa, penseu en el budisme, el confucianisme, el taoisme, etc., el món asiàtic, i per tant les interseccions són complexes. Aleshores, quines dades té l'antropologia evolutiva sobre el fet religiós? Les dades són que les religions en general, i aquí incloc les espiritualitats en la mesura que les espiritualitats asiàtiques funcionen sovint com a religions, encara que estrictament no ho siguin. Estic pensant en el budisme. La gent va a veure les pagodes a l'Àsia, que no són estructures religioses, pròpiament, però les visitem igualment com visitem la catedral de Colònia o la de León a Espanya, etc. Per tant, veieu que aquí hi ha una noció complexa, però les religions, incloent-hi espiritualitats històriques, són un fet cultural de primer ordre, dels 3 o 4 fets culturals més importants de la humanitat. Això no ho nega ningú, evidentment. I que han tingut un èxit evolutiu espectacular. La major part d'investigadors antropòlegs sobre el fet religiós no són persones creients, en general. Penso que almenys estarien un 47-53% aproximadament, però tothom reconeix que l'èxit evolutiu de les religions és espectacular. I des del punt de vista darwinià, un fet que ha tingut tant èxit, per alguna cosa bona deu servir, perquè si no, amb la dogmàtica darwiniana a la mà, ja hauria estat eliminat. Aquest és un raonament que fem habitualment en antropologia evolutiva. Aleshores, quina explicació donem d'aquest èxit? Des del punt de vista de l'antropologia evolutiva hi ha 3 explicacions primeres. Una és que estem, com diuen els americans, cablejats per creure. I no per creure només en religió, sinó per creure en tot el que creiem. López Aranguren, mort ja fa alguns anys a Madrid, sempre deia que l'hombre vive de credibilitat. Hi ha coses que ens creiem i com que ens les creiem, funcionem.
i si no ens les creguéssim ja no funcionaríem. En tots els ordres. La religió forma part d'això. I per tant, des d'aquest punt de vista jo acostumo a definir la religió com un sistema simbòlic que ens ajuda a expressar l'actitud de cada un sobre el misteri, entenent el misteri en termes einsteinians, allò que Einstein entenia quan parlava de misteri, que en parlava sovint, com sabeu. I la religió és un sistema simbòlic per col·locar-nos, ubicar-nos, diria jo, no sé si el verb existeix en català, em sembla que no, existeix l'adjectiu però no el verb, però per situar-nos davant de la situació de misteri. Aquest cablejat per creure utilitza una fórmula que la utilitza Nature, que és la revista de ciències més important del món, juntament amb Science, no? I parla sovint, quan parla d'aquest tema, sobre aquesta primera realitat, perquè la ment humana és fruit de pulsions, d'emocions i de raons, i no només de raonaments. I per tant, aquest situar-se en el món és una necessitat vital que tenim tots i que cada un soluciona com pot, amb el sistema simbòlic que li és més familiar. Segon element per explicar l'èxit és el caràcter de prosocial de les grans religions històriques. Amb això també hi ha un acord general en l'antropologia biològica que estudia la religió. Les grans religions han sigut molt prosocials, és a dir, han fomentat la identitat, la moralitat dels pobles i la cooperació. I això en diem prosocialitat. L'últim article sobre el tema, que acaba de ser publicat no fa gaire, però veieu que també és un articlàs, és del Noren Zayen, un investigador americà sobre aquest tema, ell personalment no és religiós, però estudia la prosocialitat de les grans religions, dels big gods, dels grans déus, no dels déus de contraband, que n'hi ha molts, sinó el que ells en diuen, aquests investigadors, els grans déus. La prosocialitat seria la segona causa de l'èxit de les religions. I la tercera són els neurobeneficis. Practicar moltes de les coses que presenten les religions, històricament, és bo pel cervell. Hi ha coses que no són bones pel cervell des del punt de vista religiós, però n'hi ha moltes que sí. I sembla que en el balanç dominen aquestes. M'explico. Avui la neurobiologia està molt interessada en les pràctiques espirituals, que moltes vegades no són religioses i altres vegades sí, depèn de l'àmbit en el que es produeixen. Per exemple, l'Institut sobre l'Estudi Biocultural de les Religions, que és un institut americà, en els que, diguem, en formem part, ens envien cada mes, això és la bibliografia d'un mes de neurobiologia de l'espiritualitat i la religió. D'un mes, cada mes ens envien un quadern així. Són aproximadament 400 cites de les revistes d'impacte de la ciència. La majoria dels estudis són tècnics, són neurobiològics, etc. I aquest estudi es dedica a veure quins són els neurobeneficis de les pràctiques religioses, especialment la meditació. Si voleu una cosa curiosa, això és el Mindful Nation United Kingdom, això és un informe que ha publicat fa 3 mesos el Parlament anglès, en el que ells anominen la Mindfulness All-Party Parliamentary Group. Per tant, el Parlament anglès ha fet un grup de treball de tots els partits del Parlament per estudiar l'interès de la meditació en les polítiques del Regne Unit. Ho podeu baixar d'internet, perquè si poseu Mindful Nation and United Kingdom, ho baixeu i tindreu 80 planes sobre l'índex. És interessant. Primer capítol. Primer, què és el mindfulness? El mindfulness és una tècnica de meditació presa del budisme, que s'ha posat de moda a Europa. Primer capítol, el paper del mindfulness en la salut. Segon, el paper del mindfulness en l'educació. Tercer, el paper del mindfulness en el treball. Quart, el paper del mindfulness en la justícia. I després, recomanacions al govern anglès perquè estableixi mindfulness en totes les àrees de la cultura. És veritat que a la Cambra dels Lords hi ha 26 bisbes. També us la podeu baixar d'internet.
cosa que ens sorprèn bastant, perquè si al Parlament espanyol hi hagués 26 bisbes, no us explico què passaria. Però els inglesos tenen un cinturó molt ampli i podeu baixar tots els bisbes que formen part de la Cambra dels Lords. A veure, què vol dir? Vol dir que a Europa hi ha moltes maneres socials de viure el tema de la religió. I com sabeu, Catalunya és una excepció molt notable, que crida l'atenció, em sembla, dels sociòlegs de la religió, el tractament que fem d'aquest tema aquí. Dic això perquè els neurobeneficis avui omplen les bibliografies de l'antropologia biològica, perquè s'aplica a les cures sobre el càncer, etc. És bo fer mindfulness, i això és una meditació budista. Aquests 3 elements són els que creuen els antropòlegs que fan biologia evolutiva, que expliquen l'èxit històric de les religions. Aleshores, quina és la situació? I ja acabo. Quina és la situació actual? La Il·lustració Europea va fer una revisió crítica de lo religiós, que era més aviat una revisió crítica tant de lo religiós com sobretot de les institucions, de la crisi de les quals parla tant el doctor Struck com la doctora Laia Demada ara fa un moment. Quina perspectiva internacional hi ha sobre la religió en aquest moment? En aquest país, a Catalunya, no en tenim una percepció clara. Les religions internacionalment estan davant d'un èxit espectacular. Aquesta és la previsió que fan els demògrafs. En què es basa aquest èxit? Alguns en la demografia. Les dones islàmiques estudiades en 198 països, l'estudi és sobre 198 països, tenen 3,1 fills per dona. Les dones cristianes en tenen 2,7 i les dones no creients 1,7. Això és un estudi fet en 198 països. En fi, ja podeu veure què passarà. La demografia està a favor de les religions. L'any 2050 es calcula que en el món hi haurà més musulmans que cristians, que això no havia passat mai històricament. Això és un creixement demogràfic. Això ens agrada o no ens agrada? Cada un pot fer el valor que vulgui, però els fets, de moment, són aquests. I les previsions que fa la ONU de la demografia pel 2100, va publicar recentment el seu rapport, és que en comptes de 9,2 mil milions de persones, que és el que es preveia, serem 11,2 mil milions de persones, el 2100. I d'aquests 11,2 mil milions de persones, la gran majoria serà religiosa. I potser no en el plantejament religiós que a nosaltres ens agradaria, perquè és possible que a Europa ens agradés un altre plantejament de la religió, que és el que fem en el que en diem societats laiques. Esclar, això ens porta algunes sorpreses, com per exemple la publicació d'abans d'ahir de la BBC. La BBC va publicar això abans d'ahir, on deia que la festa de Pasqua a la Xina ha estat celebrada aquest any per 100 milions de xinesos. I la previsió és que el 2030 seran 247 milions de cristians a la Xina, cosa que faria la Xina amb el país amb més cristians del món. A veure, això ho diu la BBC, no ho dic jo, no? Vull dir, què passa aquí? La Xina és un país espiritualment en crisi, perquè, entre altres coses, tenen un sistema econòmic que és un desgavell absolut, capitalista, emparat per un sistema teòricament comunista que, de fet, hereda el mandarinat de l'emperador xinès. La crisi espiritual és espectacular. Aleshores, el govern voldria ressuscitar el confucianisme, però no se'n surt. I es troba que la gent es fa cristiana, no catòlica, es fa cristiana de confessions evangèliques en general i de les esglésies nacionals xineses catòliques, que no són catòliques pròpiament, en el sentit que estan separades de l'església de Roma, almenys ara, però que són promogudes pel partit, perquè resulta que el Partit Comunista Xinès promou esglésies catòliques separades de Roma. Aneu complicant el tema. Bé, les coses són així. I, per tant, com que són així, haurem de veure com es poden manejar. Acabo.
Què pot fer Europa amb tot això? Què pot aportar Europa? No sé si pot aportar gran cosa. L'any 2050 a Europa serem segurament un 5,5 o 6% de la humanitat. L'explosió demogràfica africana preveu que el 2070 o por ahí, Nigèria, només Nigèria, podria tenir 400 milions d'habitants. Només Nigèria. Esclar, què farem els europeus? Davant d'Amèrica, d'Àfrica, d'Àsia, etc. Poqueta cosa. Però podríem encara aportar alguna cosa sobre religió. Primera cosa que podríem aportar, un bon heretatge cristià. És a dir, la sortida de les religions típiques és una herència bíblica. La religió cristiana s'hi hauria de trobar bé en societats laiques, que és la solució que ha agafat Europa. Segon punt, podríem oferir el plantejament que tenen les societats europees, que són societats de mínims, des del punt de vista ètic i moral, etc., i aquestes societats de mínim donen lloc a propostes de màxims fets per grups particulars. Els grups religiosos, com els grups culturals o el que sigui, en les societats europees són grups particulars que fan ofertes de qualitat. Aquest seria el model que els europeus podríem oferir al món. Ens en sortirem? No ho sé. A mi m'agradaria, per exemple, que els països islàmics poguessin agafar aquest estil, però no ho sé si se'n podran sortir, perquè de moment no m'ho sembla, però potser sí que se'n podrien sortir. Si se'n poguessin sortir seria una bona oferta feta pels europeus. Bé, acabo aquí la meva intervenció. Bé, a mi òbviament em toca parlar no tant del contingut mateix del llibre, però sí de la perspectiva sociològica que adopto en el meu plantejament. I aleshores començaria dient que no sé si en d'altres disciplines passaria el mateix, però en el cas de la sociologia de la religió, algú que en tingués ganes i que tingués prou sentit de l'humor podria fer-ne la història, podria escriure'n la història com la història de successius fracassos estrepitosos, com la història de successives trompades sonades amb la realitat. I això, per una ciència que es basa en l'observació empírica de la realitat, és, si més no, paradoxal. Per què dic això? Quan jo em vaig introduir-me en aquest món de la sociologia i concretament de la sociologia de la religió, com es deia abans en la presentació, ara fa 50 anys, la sociologia religiosa que aleshores es practicava, com a mínim en els països europeus, era bàsicament una ocupació de capellans. El context, evidentment, hi ajudava, el context històric. Era una època d'eufòria, l'època del Concili Vaticà II, l'època de la voluntat de modernització del catolicisme, del que se'n va dir l'aggiornamento. I en aquest context, la sociologia religiosa, repeteixo, tal com es practicava ara fa 50 anys, va acabant convertint-se en un instrument, un senzill instrument al servei del que s'anomenava la pastoral de l'Església. Un instrument suposadament útil, teòricament eficaç, de cara a aquesta voluntat de modernització que concretament el catolicisme havia emprès. Però dona la coincidència que en el temps això es conjumina amb la crisi, amb el començament de la crisi de les expressions tradicionals de la religiositat. Els estudis de sociologia de la religió d'aquells anys, dels anys 60, exagero i simplifico, però no gaire,
Bàsicament el que ens proporcionaven era informació sobre el nombre de capellans per quilòmetre quadrat en un territori determinat i especialment sobre el grau, l'índex de freqüentació i el grau d'assiduïtat en la freqüentació dels catòlics a la missa dominical. I aquestes dues qüestions, en aquells mateixos anys 60, entren en crisi, en una profunda crisi. Hi ha una dràstica baixada del nombre d'ingressos de joves en els seminaris, no només això, sinó que hi ha un nombre considerable de capellans ja en exercici que pengen la sotana, com es deia a l'època, que abandonen l'exercici del sacerdoci i cauen en picat els índexs de pràctica religiosa tradicional. Fins al punt, és anecdòtic si volen, però és significatiu, que els dos principals instituts que s'havien dedicat a aquesta mena d'estudis a l'època a Espanya, l'un, l'anomenat DIS, Departamento de Investigación Social, portat pels jesuïtes a Madrid, passa endavant a ocupar-se de temes de joventut i d'educació, però abandona del tot el tractament de la problemàtica religiosa. I l'altre, potser encara més significatiu, l'institut que existia a Barcelona i que es deia Institut, curiosament i significativament, Institut de Sociologia i Pastoral Aplicada, substitueix púdicament la P de pastoral per una P igualment però de psicologia, passa a anomenar-se de manera diferent i passa a ocupar-se de temes de gerontologia, però abandonant igualment la temàtica religiosa. I alhora, aquests estudis, aquest seguit d'estudis dels anys 60 i ben part dels 70, ens deixen una herència, i una herència que segons com arriba encara fins als nostres dies. Una herència en forma de les típiques preguntes de les enquestes d'opinió que solen perpetrar en freqüència els del meu gremi, els sociòlegs. Preguntes d'enquestes d'opinió que són emblemàticament, com a preguntes estrella, la pregunta sobre la creença i la pregunta sobre la pràctica religiosa. Creus en Déu, sí o no? Com si tots els sís, el sí contundent, el sí dubitatiu, el sí confiat volguessin dir el mateix, i com si tots els nos, el no angoixat, el no ple de dubtes, el no convençut, bel·ligerant, fins i tot el no hostil, volguessin dir el mateix. I per un altre cantó, la pràctica religiosa, bàsicament amb quina freqüència va vostè a missa cada diumenge, la majoria dels diumenges, de tant en tant, etc., fins a arribar al pràcticament mai. I aquesta pràctica religiosa, i aquí hi ha la trampa, convertida, per obra de les enquestes d'opinió, en un indicador per mesurar el grau de religiositat. És a dir, partint de la tàcita, de la implícita base, que com més vas a missa, més religiós ets, com menys hi vas, menys religiós ets. Quan, en el fons, i reflexionant-hi una mica, tots ens adonarem que això de comptar quanta gent va a missa serveix literalment i només per saber quanta gent va a missa, però que no diu res més. Però el sociòleg, descontent amb aquesta trista constatació, vol anar més enllà i agafant les preguntes de la creença i de la pràctica com a indicadors per mesurar la religiositat, fa la següent pirueta. Les dades que li aporten les enquestes d'opinió li distribueixen la població en 3 grans grups, que són aquells que contesten que sí
a totes dues preguntes, la pregunta per la creença i la pregunta per la pràctica. Els hi contesten que no a totes dues. I un tercer grup, incòmode, com ara veurem, que tendeix a contestar que sí a la pregunta de la creença, però que no a la pregunta de la pràctica. I aleshores, en una projecció dels propis prejudicis ideològics, el sociòleg fa una interpretació de les dades col·locant-hi uns adverbis, i subratllo ara la significació d'aquests adverbis. Hi ha qui encara creu i encara practica, hi ha qui ja no creu i ja no practica, i hi ha qui encara creu però ja no practica. Aquest encara i aquest ja, les dades, les preguntes de les enquestes no els autoritzen per res, però repeteixo, són una projecció del prejudici ideològic del sociòleg de torn, el qual arriba, per tant, a la conclusió que aquest grup incòmode dels qui encara creuen però ja no practiquen són un grup en gradual transició cap a l'abandó també de la creença i, per consegüent, que el dia de demà pertanyaran al grup del ja no a totes dues preguntes. Això fa que es puguin recuperar en aquest moment, en el moment d'aquesta constatació, es puguin recuperar els pronòstics també erronis d'alguns dels grans clàssics de la sociologia, els pronòstics de Marx, els pronòstics de Freud, en part els pronòstics de Weber, en el sentit que la religió entrava en una crisi ineluctable i definitiva i que anàvem, com deia Marx, cap a l'abolició de la religió. I això conjuminat amb la recepció de les teories de la secularització que començaven a arribar en aquell començament dels anys 70 dels Estats Units, portava a la conclusió lògica, imparable, que la religió tenia els dies comptats, que això de la religió s'acabava. I hem trigat molts anys a adonar-nos que, tal com subratllava el doctor Nogués en la seva intervenció, el món continuava essent religiós pràcticament com sempre, i que nosaltres érem l'excepció però no pas la norma. En general, les societats europees eren l'excepció i no pas la norma, i molt concretament a Catalunya érem clarament l'excepció i no pas la norma. És a dir, que allò que hi ha hagut no és la desaparició pronosticada de la religió, sinó una profunda, una radical transformació de les formes d'expressió de la religiositat. Per dir-ho en una sola frase, i aquí simplifico molt, però vull acabar ràpid, per dir-ho en una sola frase, hem passat de l'antic model de la submissió cega a allò que emanava de la institució religiosa a la participació crítica en aquesta mateixa institució. Si volen, per dir-ho de manera gràfica, hem passat d'aquella llatinada que s'havia fet servir durant segles que deia Roma locuta causa finita, quan Roma parla s'ha acabat la discussió, hem passat a una situació en la qual la tendència és a dir si Roma parla, a veure què diu, i en tot cas posteriorment miraré quin cas en faig. I això afecta tant el món de les creences com el món de les pràctiques. Això afecta tant, per dir-ho així, el nivell de l'ortodòxia, entenent per ortodòxia la correspondència entre allò que un creu i allò que la institució mana que cal creure, i l'ortopraxi, entenent per ortopraxi la concordança entre el comportament de l'individu i les normes que dictamina
la institució religiosa i segons les quals l'individu s'hauria de comportar. Aquesta ortodòxia, entesa tal com ho acabo de dir, aquesta ortodòxia i aquesta ortopraxi, simplement com a conseqüència de les transformacions de la religiositat, han desaparegut. I avui la creença és lliure i no està subjecta a allò que la institució mana. Un exemple ràpid. Quants catòlics sabrien dir avui, amb una mínima precisió i amb un mínim rigor, què diu el dogma de la transubstanciació? O en quines circumstàncies un pronunciament del Papa de Roma és infal·lible? O què diu concretament la doctrina de la Immaculada Concepció? Hi ha molts catòlics que no sabrien contestar la pregunta. Hi ha d'altres catòlics que després de contestar-la amb un mínim de precisió dirien que no estan segurs d'acabar-s'ho de creure. I no passa res. Des de l'òptica de la institució religiosa, perquè algú podria objectar, aquests fenòmens de discrepància, d'heterodòxia, de dissidència, no són nous, han existit sempre. La diferència és que allà on hi havia hagut tribunals de la Santa Inquisició, avui la institució religiosa sent aquests pronunciaments i mira cap a una altra banda, perquè ha perdut la capacitat de fiscalització, de control del grau d'ortodòxia de la gent. I el mateix podríem dir pel que fa a l'ortopraxi. Ja he posat abans l'exemple de la pràctica dominical i del descens molt notable de la gent que assisteixen assíduament a missa els diumenges, però podríem allargar el tema amb d'altres formes d'expressió de la religiositat. Per donar-ne un de sol, quin és el nombre de catòlics que fa cas de tota la normativa oficial de la institució eclesiàstica relativa a una temàtica com la del control de la natalitat. Ortodòxia i ortopraxi que s'han anat a campistraus i en això han consistit fonamentalment les profundes transformacions de les expressions de la religiositat en les nostres societats. Amb un afegitó, per acabar, que és el de l'aparició, i més que l'aparició, la visibilització del pluralisme religiós. Avui ens hem acostumat ja a parlar amb tota normalitat de la nostra societat com una societat religiosament plural. Aquest pluralisme existia ja fa 100 anys, però no es veia, i avui és manifestament visible a nivell de carrer. I concomitantment amb aquesta aparició i visibilització del pluralisme, l'emergència de noves formes de fonamentalisme religiós. Sense fer servir la paraula, també el doctor Nogués hi ha fet implícitament al·lusió al final de la seva intervenció, emergència de noves manifestacions de fonamentalisme religiós, que és un tema en el qual, si no anem alerta, la sociologia de la religió es podria clavar la propera trompada històrica, en el sentit que hi ha molts autors que consideren que aquest fonamentalisme és com un residu o com un vestigi del passat, és un fenomen efímer que no tindrà duració i que no té possibilitats de subsistència en una societat plural, quan tots els indicadors semblen manifestar més aviat el contrari. El fonamentalisme és més una conseqüència del pluralisme que emergeix com a reacció en contra de les condicions d'existència en societats ideològicament, culturalment i religiosament plurals, i per tant el fonamentalisme és un fenomen que ha vingut per quedar-se i amb el qual ens haurem d'enfrontar, sens dubte, en els propers anys. Bé, aturo aquí. Gràcies per la seva atenció i entrem en tot cas ara en un debat.
Moltes gràcies, doctor Nogués. Interessantíssim. Ai, Nogués Estruc, perdó. Doctor Nogués, sí. Sí, jo suposo que el que ens interessa més a tots és la capacitat que tindran les religions futures o la religió futura d'intervenir, de fiscalitzar, d'aquesta llibertat de pensament que sembla que dins el cristianisme, dins el catolicisme, està establerta i és inqüestionable, i en canvi la pujada de l'islamisme, fins i tot la imposada als Estats Units per el Donald Trump en aquests moments, i fins i tot aquí a l'Ateneu em sembla que vam rebre un llibre superben editat, luxosament editat, pels grups de darwinistes americans, que parlen de Dan i Eva, etc. Com sabrem lluitar, com podrem lluitar des de la nostra transigència, que no hem d'abandonar, diguem-ne, quins creuen vostès els tres, quina és la nostra possibilitat d'èxit? Esdevenint minoria, per una banda, i alhora resistint a la simplificació extrema de les religions. Hi ha una cosa que no l'he entesa, però no l'he sentit dir per cap de vosaltres tres, diguem-ne, és la diferència entre religions i pensament religiós. Jo, per mi, la religió, hi ha dogmes de fe imposats i dictats, i el pensament religiós no està ple de dogmes imposats i revelats i d'obligat compliment, diguem-ne, no? Com aquesta ratlla tan clara però tan difícil, tan grisa, com l'anirem escatint i com l'anirem establint. Aquests dogmes d'obligat compliment jo sostinc que estan desapareixent i que pràcticament han desaparegut ja de la nostra societat, i per consegüent allò que en queda, i cada vegada més, és efectivament el nivell del pensament religiós i d'un pensament crític, com deia jo fa un moment, de participació, si és que hi ha participació en la vida de les institucions religioses, una participació que és una participació crítica. Per un altre cantó, l'altra cosa que volia dir. En certa manera, quan he començat a parlar, m'he curat amb salut dient que la història de la sociologia de la religió havia estat la història dels seus fracassos i especialment dels seus fracassos pel que fa a les previsions i els pronòstics. I per tant ara ho tinc fàcil per resistir-me a arriscar-me a fer gaires pronòstics sobre el que passarà en el futur. Més enllà de dir o de repetir que em sembla que el fonamentalisme és un fenomen amb el qual haurem d'enfrontar-nos i no d'una manera transitòria, sinó d'una manera perdurable, que hi ha diferències i diferències substancials entre el cristianisme i el judaïsme per un cantó i l'islam per l'altre, però que això no ens hauria de fer perdre de vista que tot i que el fonamentalisme islàmic és un fenomen important i un fenomen que crida l'atenció i que si badem els mitjans de comunicació s'ocupen de recordar-nos quotidianament, però el fonamentalisme islàmic va acompanyat de l'existència d'un fonamentalisme protestant, la referència als Estats Units no pot ser més pertinent, i això és un fonamentalisme protestant, de la mateixa manera que existeix un fonamentalisme jueu, que té també la seva importància, la té a l'Estat d'Israel, però la té també als Estats Units, fins i tot a casa nostra, de les 4 comunitats jueves que hi ha arrelades avui a Catalunya, reflecteixen molt bé l'espectre ideològic del judaïsme, i una de les 4 comunitats jueves establertes a Catalunya és una comunitat ultraortodoxa, és una comunitat de caire fonamentalista. I finalment hi ha, i no ho negarem pas, l'existència del fonamentalisme catòlic. Per tant,
d'acord que el tema del futur de l'islam és un tema que ens ha de preocupar, la manera com ho formularé així. La manera com la població musulmana immigrada a casa nostra o filla d'aquells que han immigrat a casa nostra reaccionarà davant el xoc amb la modernitat i amb la secularització de la nostra societat. La immensa majoria dels musulmans que hi ha a casa nostra són gent provinent de societats rurals i de societats premodernes, que no han fet el xoc amb la modernitat i que fan aquest xoc per primera vegada en contacte amb la nostra cultura. I això pot portar com a conseqüència, però ho deixaré obert i no faré pronòstics, això pot portar com a conseqüència una secularització de les noves generacions de musulmans catalans i pot portar també com a conseqüència una radicalització i una emergència amb força de moviments fonamentalistes que fins ara pràcticament a casa nostra no hem tingut. I les dues alternatives estan obertes. Jo volia dir que em sembla que davant del fenomen fonamentalista, que és un fenomen històricament que es repeteix, que en el cas de l'islam té unes bases en l'Alcorà pel fet de la identificació entre societat i religió, cosa que en l'arrel bíblica en principi no hi és tant, o no hi és. Em sembla que una solució és entendre el llenguatge religiós tot com símbol. El llenguatge religiós sempre és purament simbòlic, perquè a Déu, per definició, no se'l pot descriure. No hi ha descripció empírica de Déu. Per tant, quan d'una cosa no hi ha cap descripció empírica, l'únic llenguatge d'accés és el simbòlic. És el que passa amb l'art. L'art està molt a prop de la religió. L'art té... Picasso deia que els artistes deien mentides que eren veritat. És a dir, el símbol és una cosa que no és descriptiva, però introdueix en una densitat que no es pot explicar descriptivament. Antigament, el llenguatge simbòlic i el llenguatge descriptiu eren únics. Les societats no distingien aquests llenguatges. Actualment, els llenguatges simbòlics se'ls han quedat les religions i les estètiques, els corrents estètics, i el llenguatge descriptiu se l'ha quedat la ciència. I això és perfectament compatible. A la ciència li competeix, és la seva feina dir com són les coses. Això és descriptiu empíric, és la feina de la ciència. Però connectar amb aquestes nocions com el sentit de la meva presència en l'univers, això no és funció de la ciència. És una funció dels sistemes simbòlics. I per això dic que els sistemes simbòlics aquí, els religiosos tenen molta importància i estan bastant a prop dels sistemes estètics. A casa nostra una mostra és en Tàpies, no? En Tàpies era una persona profundament preocupada des del punt de vista espiritual i interpretava les seves obres, a més, parlant de Sant Joan de la Creu i dels místics, etc., perquè es trobava molt proper en l'estètica simbòlica i en la simbòlica religiosa. Aleshores, si la religiositat s'entén com un llenguatge simbòlic, em sembla que hi ha una possibilitat que s'eviti el fonamentalisme, que sempre acaba sent una lectura literal dels textos, com si els textos religiosos fossin descriptius de la mateixa manera que ho és la ciència. Jo penso que aquesta distinció és un bon camí cultural. Jo penso que aquest fonamentalisme que parleu s'ha donat sempre, jo diria que és intrínsec també a la història de les religions. És a dir, hi ha aquesta necessitat humana que tenim de convèncer i que allò que pensem nosaltres és el més important, que és el que porta després a fer creure als altres allò que un mateix creu ja fins a l'extrem, que seria aquest integrisme, s'ha donat sempre al llarg de les religions. Hi ha hagut sempre aquesta coexistència i un petit nucli que defensava de forma, amb aquest fonamentalisme, el seu pensament. Jo diria que ara el que haurem de fer és seguir mantenint aquesta coexistència
que estem portant actualment, amb un grup que ja sé que això també és tòpic, però que tampoc no sé quins números tindria quan parlem de fonamentalisme, si realment seria demogràficament tant o senzillament, com diuen, que fa molt soroll. Però també és cert que aquest posicionament que deies dins de les religions que tenen les persones, d'aquesta pràctica, d'aquest anar fent una religió una mica a la seva mida, penso que també és una cosa que és molt important a tenir en compte i que no tenim ni idea de cap on ens portarà. Perquè és aquest, jo no diré individualisme, perquè sí que segueix havent-hi, abans també parlàvem allà de que falta aquesta comunitat, però sí que és cert que potser no hi ha comunitats, que parlàvem a l'Església, que té aquest suport social, però sí que cada cop més es van fent aquestes comunitats d'interessos, comunitats petites, i que així com abans tota aquesta espiritualitat que estan a la base de les religions, que de fet és aquesta pregunta del sentit que crea, al damunt de la qual es vesteix aquesta copa de les religions, ha anat sorgint aquesta espiritualitat al llarg dels segles. Sempre el que passa que passava abans, que quan el vi vessava de la copa, començava a bullir, se la tapava, i per tant, tot allò quedava amagat, o d'alguna manera, fins que hi havia un altre moment en la història que es donaven les possibilitats perquè allò tornés a sorgir. Aquest vi que omple aquesta copa de les religions, jo penso que ara està passant i que això no hi ha qui ho pari. I que no... Jo penso que, jo sempre dic que no em veig capaç, estem com estan vivint ara en l'ull de l'huracà, de poder veure això els sociòlegs, aquesta visió de veure què pot passar, o aquesta proposta també deies que és difícil fer-ho, perquè hi ha tot això damunt de la taula i jo penso que es fa difícil saber cap on ens durà, però que hi ha coses que penso que no tenen marxa enrere, com és aquest posicionament diferent de cara a les religions, fins i tot amb les mateixes persones que es declaren practicants i creients d'una religió. Jo estic molt d'acord amb el que acabes de dir, i és veritat que fenòmens de fonamentalisme hi han estat sempre en totes les tradicions religioses, però m'agradaria introduir un matís amb una diferència probablement important, que és que en molts moments de la història, en una societat determinada, hi havia una certa cosmovisió religiosa que s'imposava com un model donat per descomptat, com l'únic possible, com l'únic viable, situacions o contextos de monopoli religiós. I en canvi el pluralisme, les situacions de pluralisme impossibiliten aquest donar per descomptat una certa visió religiosa del món determinada, i el pluralisme, en canvi, genera sensacions d'incertesa, d'inseguretat, de provisionalitat. I en aquest sentit, el fonamentalisme contemporani és tan més radical pel fet que s'aferra a unes certeses absolutes en un context que precisament es caracteritza pel fet d'eliminar la possibilitat de les certeses absolutes. Doctor Estruch, recordin que a Barcelona hi ha dues escoles de negoci que darrere seu tenen dos moviments religiosos importantíssims que segueixen sostenint que per treballar junts s'ha de pensar el mateix i hem estat tots d'acord amb la mateixa cosa. Quan arriben en el món normal se n'adonen que perquè vostè i jo fem un projecte no fa falta que pensem en tot el mateix. Però aquest dogmatisme, en comptes de ser aparent i manifest, es mou com a cosa indubtable, com a... I això la societat ho segueix introduint, i SADE i ESE, Opus Dei i jesuïtes, segueixen mantenint com una mena, com ho podríem dir? Segur que troben la millor manera de dir-ho que no pas jo. Que hi ha d'haver un consens, és a dir, el que defensaran des de les seves posicions ideològiques és que hi ha d'haver un consens a l'entorn del nucli de valors bàsics que orienta la trajectòria d'una societat. Però
i això és important, les creences en nom de les quals es justifica l'adhesió a aquests valors són relativament indiferents. Potser no del tot per la gent de l'Opus Dei, però força pels jesuïtes en el moment actual, en el nivell és a dir, dit d'una altra manera, en el nivell dels valors bàsics de la societat on es fa necessària la cohesió, el pluralisme és un pluralisme molt limitat i que té límits i fronteres que no es poden traspassar. Això de les ratlles vermelles de les quals ens parlen cada dia els mitjans de comunicació són les fronteres que no es poden traspassar, però en canvi les legitimacions, les creences o les conviccions en nom de les quals persegueixo aquells determinats valors em són relativament iguals sempre que contribueixin a la defensa d'aquests valors. Hi ha una frase, i no és pas d'ara, és de l'any 52 o 54, de l'aleshores president nord-americà Eisenhower, que és magnífica per il·lustrar el que estic volent dir. Deia Eisenhower, ens traslladem al context nord-americà, deia Eisenhower, la nostra nació no s'entén ni té sentit si no és profundament basada i ancorada en una pregona convicció religiosa. Com a? Qualsevol. Aquest qualsevol, que era als anys 50 típicament americà, és avui denominador comú de totes les societats plurals. Convicció religiosa sí, però la que tu vulguis, la que triïs. Esclar, a mi em sembla que Europa, en aquest sentit, allò que deia que Europa pot oferir, encara que siguem una turbulència local només en el conjunt de la Terra, no? Em sembla que una cosa bona que podem oferir és el fair play en l'acceptació del pluralisme. A veure, Europa té bastantes societats molt avançades i molt obertes que pràcticament tenen religió oficial. A veure, Inglaterra té una religió oficial, la reina és el cap de l'església i el clergat anglès està tot pagat per l'Estat. Cosa que si passés aquí, això que us deia dels 26 bisbes de la Càmera dels Lords, això seria l'escàndol número 1. A Inglaterra fa molts segles que ho passa això i estan tranquil·líssims. Però és que Noruega, Suècia, Dinamarca i Finlàndia pràcticament tenen religió oficial. En el Parlament finlandès, els 2/3 han de ser de l'Església Luterana finlandesa. Què us sembla? Baixeu la Constitució i ho veureu. Oi que és estrany, això? Bé, però viuen perfectament laics, Finlàndia és un país perfectament laic, però això està en la Constitució. Vull dir que hi ha un fair play en el sentit de que ens hem acostumat a conviure, i no per infidelitat als grans principis, sinó perquè la vida concreta comporta uns respectes que hem entès que s'han de compartir. I encara que hi hagi unes tradicions, unes arrels, etc., que tampoc suprimim, perquè aquí sempre anem amb la idea de... A veure si haurem de suprimir totes les arrels per admetre el pluralisme. No és que el pluralisme és compatible amb totes les arrels, és aquesta compatibilitat el que ens fa falta educar, no? I a mi em sembla que amb això Europa podria fer una gran... Bueno, m'he oblidat de Grècia, quan he parlat de religions oficials. Suposo que heu vist els governs grecs jurant els càrrecs davant d'una sèrie de persones amb mitres, que són arquebisbes. Això passa i no passa res a Europa, tot i passant això. Perquè hem entès com s'ha de viure d'una altra manera tot el tema. El capellà de la comunitat ortodoxa grega que hi ha a Barcelona és funcionari de l'Estat grec. Clar. És que tots ho són. A Grècia tots els capellans són funcionaris de l'Estat. I a Anglaterra també, I em sembla que a Dinamarca també, no n'estic segur, però a Dinamarca també, però en tot cas hi ha església oficial a tots els països bàltics. I són els països més liberals, més democràtics, més oberts, etc. Hi ha alguna pregunta entre el públic? Potser passem ja, si hi hagués alguna pregunta. No us veig, m'enlluernen els... Allà.
digui, que el veurem ara. Podríem sintetitzar que la religió, en aquest sentit, podem considerar positiva si fa l'home més bo. És a dir, dit així a grans trets, igual que la política positiva seria aquella que fes la societat millor. Llavors també el que diu el doctor Nogués de Darwin, l'evolució darwiniana, que la fem servir per totes les àrees o per la majoria d'àrees, diu no finiquitat la part religiosa. Jo, a cert punt, considero que la religió, durant molts anys, segles, ha sigut instrument del poder. Vull dir, el poder s'ha basat en la religió. Esclar, la pregunta és, ara com disseccionem aquest punt, quina religió avançarà més? Aquella que estigui subjecta a un instrument de l'Estat o aquella que no estigui a un instrument de l'Estat? I l'últim punt és, vostè que ha parlat generalment, doctor Nogués, molt bé, de Rússia, què ens pot dir? I de Sud-amèrica, la part llatina, què ens pot dir? A veure, la religió i el poder sempre han flirtejat a totes les cultures de totes les èpoques. La política també ha flirtejat amb el poder. I no hi hauria de flirtejar. Hauria de flirtejar amb el servei al poble. Cuidado, que el flirteig de la religió amb el poder es considera a vegades un fenomen que és exclusiu de la religió. És exclusiu de tothom que pot tenir el poder i es deixa temptar pel poder. Aleshores, hi ha èpoques que les religions han sigut més... Per exemple, l'imperi Shang xinès, doncs, i recordeu el Japó, o molts dels que esteu aquí recordareu quan l'any 1945, al final del 1945, l'emperador va dir que no venia de Déu. Això ho vam viure tots, això al Japó. Vull dir, per tant, el poder sempre ha flirtejat. A mi em sembla que això, des del punt de vista de la religió que jo estic adscrit, que és el cristianisme, em sembla un disbarat absolut. Em sembla un disbarat absolut. Però antropològicament no n'estic segur. Perquè l'aliança amb el poder pot tenir bons resultats. Em sembla que pocs, però en pot tenir. Però no m'atreveixo a dir un principi general. Això pel que fa a la... I en tot cas, jo creuria que el futur és una religió que no estigui aliada amb el poder, perquè el poder sempre ho fa malbé tot, en principi. El de Rússia és un problema molt peculiar, el de Rússia. Jo penso que si Lenin s'aixequés i veiés el senyor Putin a missa, com hi va i fa tots els noms dels pares que li convenen, en fi, es quedaria espantat, suposo. Es fa al revés, per això? Es fan al revés. Ja, perquè és oriental, esclar, perquè és de l'església grega, però, russa, perdó, és de l'església russa. Però, esclar, a veure, jo ara no sóc aquí ningú per jutjar personalment el senyor Putin, però, esclar, el que ha passat a l'antiga Unió Soviètica és un problema de reacció que es preveu en totes les polítiques del món. Vull dir, quan el socialisme real va intentar fer desaparèixer la religió, esperem que el socialisme real passi i tornarà a sortir la religió. A Xina ha passat exactament el mateix. Quan Mao Zedong va voler arrasar-ho tot i arrenar-ho tot, doncs esperem que passi Mao Zedong i la religió ja torna a sortir, sigui l'oriental, sigui... Per tant, la religió és molt més important que un dictador. Hi haurà aquesta lluita entre el flirteig amb el poder, procurem evitar-lo, jo diria això, no? Sud-amèrica, a veure, Amèrica és profundament religiosa, des de Groenlàndia fins a Ushuaia, Vull dir, un senyor que digués que és ateu, segur que no sortia president dels Estats Units. I un senyor com Obama, que és un president liberal, va fer resar un Pare Nostre en la seva presa de possessió en el mal davant del Capitoli. I la gent va resar el Pare Nostre tranquil·lament, perquè això als Estats Units no els hi fa cap... Imagineu que aquí, amb una presa de possessió del govern d'Espanya, ni el Rajoy s'atreviria a fer resar un Pare Nostre, no? I millor que no ho faci. Però vull dir que Amèrica és un país religiós, com ho és l'Àfrica. L'Àfrica és un continent tremendament religiós.
en el nord massivament islàmic i en el sud entre cristià, les religions naturals, etc. Però els països com Senegal, en fi, jo no en conec molts, però alguns sí, és inexplicable l'ateisme. Això culturalment a nosaltres ens sorprèn, perquè en la nostra cultura els ateus i els no ateus i tal convivim perfectament, però en el continent africà l'ateisme, de moment, és impensable. Esclar, són altres cultures i hem de saber que en el món hi ha altres cultures i que els europeus no marcarem el signe i el futur de les comunitats mundials. No ho marcarem nosaltres, encara que hàgim tingut tanta importància. Molt sovint a través de l'imperialisme, que és el poder. Jo contestant-li només una coseta de la primera pregunta que vostè feia, alguns dels presents coneixen la meva flaca per la Shoah, pel tema de l'extermini i tal. Els camps de concentració nazi, els que van resistir més van ser els catòlics organitzats i els comunistes. I els comunistes, clar. Per el comunisme com a cerimònia religiosa, com a creença absoluta, etc. I perquè la convicció millora els sistemes biològics. Jo en els catòlics i els comunistes hi afegiria i els testimonis de Jehovà. Sí. I els testimonis de Jehovà. La gent amb profundes conviccions. Exactament. Els deixava pobres. Cosa que és un perill en les societats europees, diguem, molt obertes, no que desapareixi la religió, sinó que desapareixin les conviccions civilitzades. Aquest és el tema que em sembla que educativament tenim pendent, no? Que tinguem conviccions fondes i que no siguin agressives. Això és una mica complicat. El micro, qui el té? El micro aquí davant, no? Espera, li porten el micròfon. Bueno, a mí me gustaría que ustedes comentasen sobre la hostilidad que ahora se dirige a los católicos o a los cristianos en nuestro país. Porque, bueno, eso es lo que yo percibo, pero ¿ustedes cómo lo interpretan? Si lo perciben también, no sé. A veure, jo hostilitat no n'hi veig. No veig que hi hagi hostilitat contra ningú. Sí que em sembla que hi ha una excessiva, a veure, ignorància volguda. Però això jo m'ho explico perquè en el nostre país, a Catalunya i a Espanya en general, estem pagant encara factures atrasades. I les factures atrasades són com les lletres d'abans, s'han d'anar pagant fins que s'acaba les que vas firmar. Aleshores, encara hi ha factures atrasades. I jo m'explico que les factures atrasades... Però l'arquebisbe de Madrid, fa poc, el nou, no l'altre, el nou arquebisbe de Madrid fa poc va dir, l'arquebisbe catòlic, esclar, va dir que a Espanya no hi havia cap persecució religiosa ni antipatia religiosa específica. Vull dir, dit per l'arquebisbe de Madrid, bueno, Déu-n'hi-do. O sigui que jo no hi veig aquesta hostilitat, no n'hi veig d'hostilitat. Ara, que hi hagi unes ganes de passar plana potser excessives, potser sí. Això és la meva impressió, però no sé vosaltres quina impressió teniu. La impressió és molt personal. Jo me'n recordo la meva infantesa que pujava un capellà amb sotana, birret, al tramvia i el primer que feia era aixecar la vista a veure qui el deixava seure. Clar, no, i no exagero ni un pèl, Evidentment, d'allà a aquí això ha canviat molt. Jo crec que Catalunya ara no existeix en absolut, a Catalunya, Jo a la resta d'Espanya no ho sé. Ens segueix molestant que l'Església Catòlica no pagui impostos, estigui lliure de moltes coses que la resta de ciutadans estem obligats a pagar, però ja farem civilment perquè ho acabin pagant, diguem-ne, m'entenc què vull dir? I alhora ens apietem de la misèria que passen els capellans a les parròquies, no, diguem-ne. Quan dic misèria vull dir misèria, però vull dir, jo no ho veig a casa meva, diguem-ne, i en la pròpia pell, perquè la pregunta
Jo, escolti, el mes de maig de l'any passat vaig llegir la missa de 8 del Josepets. Escolti, soc la persona, diguem-ne, sistemàticament o funcionalment més atea que conec. No hi veig contradicció, a més. Sí, jo també penso que abans potser sí que es donava més, no? Aquesta revolta que també era fruit una mica del canvi, no l'anti, aquest anti, que fins i tot declarar-se catòlic i cristià a vegades es feia difícil perquè ja sabies que hi hauria tot un sector de la gent que t'envoltava que ja diria ui, no? Però jo ara penso que en aquest moment estem en un moment precisament d'acceptació, no tampoc de tolerància, perquè segons com la tolerància malentesa és de dir, bueno, deixa-la estar, sinó de dir, bueno, d'aquesta convivència, no? Jo diria ara en aquest moment el que jo percebo, Hola, bona nit. Vostès parlaven d'espiritualitats i religions. Jo no sé gaire la diferència. Me la poden explicar així en un moment? Això li ha de contestar ella. Jo contestaria, abans de donar-li la paraula a ella, jo contestaria però d'una manera molt barroera. I barroerament diria que moltes vegades alguns, no dic pas tots, però alguns dels que avui volen fer servir la paraula espiritualitat és perquè es neguen a fer servir la paraula religió, perquè associen exclusivament la paraula religió amb les religions institucionalitzades i estructurades. Però això és la Laia. Estic plenament d'acord, m'ho has dit molt bé, Joan? Sí, estic plenament d'acord. És un debat inacabable, aquest intentar definir contínuament què és l'espiritualitat, què és la religió. L'espiritualitat i la religió han anat de bracet sempre. L'espiritualitat és, com deies, aquesta, per dir d'alguna manera, a mi m'agrada aquesta imatge, és aquest vi que omple la copa de les religions. Però ara sí que és cert que hi ha aquest desig, com dèiem abans, aquest moment, que hi ha aquesta voluntat explícita de treure aquesta espiritualitat fora de la copa de les religions. Per tant, en aquest moment se l'ha d'anomenar espiritual amb una voluntat expressa de desmarcar-se de la religió. Diria que ara una mica si ho hem d'explicar és això, que contínuament s'està definint, ja ho hem vist, estan sortint definicions d'espiritualitat. Jo me'n recordo que en el llibre Espiritual sense religió en donava una i això fa poquíssim que ha sortit el llibre i ara en podria donar una altra, pel que he sentit, pel que he dit, pel que he llegit. Aleshores és un continu definir, per això parlava d'aquesta necessitat que tenim d'anar sempre fent-ho. Però jo penso que el que diu el senyor Estruch està molt ben dit. Amb l'espiritualitat hi ha una voluntat expressa de desmarcar-se, de desmarcar el ser religiós de la religió. Però fixa't que tornem a dir del ser religiós, del mercat de la religió. Per tant, les paraules estaríem utilitzant contínuament una i l'altra i jo diria que la definició o el que ho caracteritzaria seria aquesta voluntat expressa de no ser etiquetats, de no tenir cap etiqueta i desmarcar-se del fet. Jo sí que hagués d'insistir no tant en el but not religious, diguéssim, que diuen els americans, espirituals però no religiosos, que això realment és un intent clar de marcar la diferència respecte d'institucions, però si no ens posem en aquesta necessitat de crear frontera, a mi em sembla que l'espiritual sobretot es definiria per l'atenció al conreu de l'esperit, això que en diem esperit, que clar, també és complicat de dir, però per exemple atendre a les pràctiques d'interiorització, de meditació, de vida personal, etc. Mentre que, esclar, en l'àmbit religiós sempre hi ha una referència a alguna entitat, o no dic institució, alguna entitat superior, que seria això que deia l'Einstein diria el misteri, Spinoza diria Deus sive natura, de la deitas, etc. I en els actuals hi hauria religions que invoquen una entitat superior no definida i religions que invoquen una entitat superior personalitzada, encara que no antropomorfitzada.
com són les religions clàssiques, per exemple, els monoteismes d'arrel abrahàmica, el judaïsme, l'islam, el cristianisme. Però després hi ha situacions... Per exemple, el budisme. A mi el budisme m'agrada perquè és una experiència clara d'una modificació de l'hinduisme feta per Buda, que talla el tema religiós. Buda no parla mai de Déu, tampoc l'exclou, i això és un plantejament purament espiritual. És què em passa a mi? Jo em pregunto què em passa a mi. Això és una atenció profundament espiritual. Si després això té una dimensió religiosa, cada un ho haurà de trobar amb el seu sistema simbòlic, el que sigui. Però Buda, en principi... Ara, què passa amb el budisme? Que acaba funcionant com una religió. Perquè, clar, té monestirs, per exemple, que molta gent els relaciona amb els monestirs cristians, per exemple. I no és el cas. La intenció monàstica cristiana és diferent de la intenció monàstica budista. Però, per exemple, Merton, que era un monjo cristià, s'anava a veure Timothy Suzuki, que era un monjo budista, i parlaven sobre espiritualitat, que això era comú. Vull dir que, esclar, és un panorama que és molt interessant des del punt de vista de l'antropologia religiosa i espiritual. I és aquesta també visió d'aquesta importància de l'experiència per damunt del pensament, que també ha marcat molt el cristianisme. I hi ha aquest creure per damunt de tot i de dir, doncs no, anem a experimentar. De fet, és l'espiritualitat, és l'experiència que estan a la base de les religions, però a donar-li, igual que s'ha donat molta preponderància al pensament, a donar-li ara molta més importància a l'experiència, recuperar-la d'alguna manera. Recuperar-la, que de fet, com dèiem abans, és la que està també en els místics. Penso que això, tot i que no estan tampoc d'esquena al pensament, ni molt menys, ja ho he dit abans. Se'm sent bé. Molt. Bé, això de les religions hem d'anar, diríem, en el ser humà, a la naturalesa del ser humà. El ser humà, des que té coneixement, sap o ha experimentat que hi ha un món visible, tocable, i un món invisible que no es comprèn, però que algunes persones sembla que aquest món invisible ha tingut un contacte directe amb elles. Ara no em vull centrar. I això, des d'un principi, ha fet que el ser humà necessités quelcom per comunicar-se amb aquest món invisible. El mateix credo ja ho diu. Credo in unum Deum, Pater omnipotentem factore celi et terra, visibilium omnium et invisibilium. O sigui, la mateixa església ja diu que hi ha una cosa invisible. Ara, aquest ser humà, jo crec que des d'un principi, el moment que ha tingut consciència, hi ha qui creu que és evolutiu i hi ha qui creu que és una revelació, que un ser evolucionat de la part dels monos ha tingut quelcom que li ha vingut de fora. Això molta gent ho creu. Jo el que no crec ben bé que les bèsties puguin arribar a fer-se com el ser humà. O sigui, que un mono arribi a un Einstein. Bé, això és molt respectable. Però jo crec que la religió serà sempre mentre el ser humà tingui una consciència de que hi ha quelcom que ell no pot haver. Llavors, esclar, hi ha persones que han tingut uns contactes. Jo he anat bastantes vegades a Lourdes, jo soc creient i catòlic, però tinc els meus dubtes com pot tenir el papa. Però jo crec que anant a això dels miracles fa que molta gent vegi que hi ha quelcom que té contacte amb aquesta persona, amb aquestes consciències. I això ha sigut aprofitat, com és molt natural, des de temps antic, perquè, al principi, els xamans, després els bruixots, després les religions que nosaltres coneixem, com la nostra, que ve de la religió mosaica, i els budistes, que ve una revelació, per exemple, un hinduista, però que hi ha hagut quelcom
d'aquest desconegut que s'ha connectat a una consciència, i això ha fet que la gent tingués aquesta fe i això ha estat aprofitat pel poder o pel que sigui per crear unes associacions i per regir aquest fet desconegut que té l'home però que té la sensació que existeix. No sabem si a l'infinit univers hi ha certs també com nosaltres i si tenen la mateixa concepció. Per això jo crec que les religions no s'acabaran mai, evolucionaran. El cas de la Unió Soviètica, que eren molt cristians, va passar el maleït comunista, el criminal comunisme ho va voler suprimir i avui en dia la Unió Soviètica, la Rússia, torna a ser un lloc de grans creients. Simplement aquesta és la meva petita aportació a tot això de les religions. Gràcies. Molt bé. Si us sembla bé, si no hi ha cap paraula més, donem l'acte per acabat. Moltes gràcies a tots tres. Penso que hem fet una nit brillant i que s'obren moltes portes a pensar, a continuar treballant, i moltes gràcies al doctor Nogués, a la doctora Ahumada i al doctor Estruch, que han estat brillantíssims. Moltes gràcies.